Estem avui a Saló del Manga, dia 1 de novembre. Anem a explicar com és el Saló del Manga a Patim. Som-hi! Amb motiu del 30 aniversari del Mario, al Saló del Manga del 2015, aquest any, hi ha una exposició del Mario. Mario! ¿Por qué me invitan ya después de dinar? Que me quiero comprar todo. Ara estem a la sala. El restaurante japonés. Sí. Lo quiero. Tot el menjar típic de Japó, japonès, està tot aquí, amb un pavelló del Saló del Manga. Tu. Ei, per l'any que ve venim A dinar aquí. Estem a la sala de dalt, a la sala 2, al segon pis, i tot això és merament exposicions. Allò és un jardí japonès. Pedazo de jardín. Amor eterno. Amor eterno. まだ知らない痛いけな瞳だけどいつか気づくでしょうその背中には遥か未来目指すための羽があること Para el que no lo conozca, se lo recomiendo, es un cómic, es un manga. 窓辺からやがて飛び立つほとばしる熱いパトスで思い出を裏切るな A més de mangas, exposicions i tot, a Saló del Manga també has vist quins és els altres, la gran varietat de cosplay que hi ha. Amb el Marc Bani de fons. Ens despedim del saló, a més ara ja tanquen i bueno, fins l'any que ve.